A Suport Films realitzem tot tipus d'emissions en streaming i gravacions d'esdeveniments esportius. Comptem amb un gran equip que permet realitzar gravacions multicàmera d'esdeveniments per la seva emissió posterior en streaming o televisió. Oferim altres serveis, com grafismes especialitzats, repeticions, highlights i sets de comentaristes. Entre els nostres serveis destaca la possibilitat d'emetre la projecció de l'esdeveniment esportiu en directe per mitjà de video walls. Suport Films s'adapta a les necessitats i les condicions dels espais per oferir sempre la millor qualitat al resultat final. A Suport Films hem realitzat projectes per a canals de televisió, streamings i projeccions per videowalls de competicions estatals, com la Copa del Rei i de la Reina de waterpolo, partits d'handbol i futbol, carreres populars i diferents esdeveniments internacionals de natació sincronitzada. Destaca la producció de programes especialitzats, com ara l'Espacio Refén, el Mundial de Natació de Barcelona 2013, i que es va emetre en streaming i projectat a les pantalles del Village durant les 3 setmanes de competició. A Suport Films oferim noves sortides als esdeveniments esportius, amb la possibilitat de projectar-los en directe, emetre'ls en streaming o editar-los en format de vídeo resum.